Tingut per parlar del que ha estat el protagonista de la setmana. És la Granja El Parral de Barxeta, que ha sigut guardonada amb el Premi al millor empresari autònom de l'any de tota Espanya. Un premi que atorga la Confederació Espanyola de la Xicoteta i la Mitjana Empresa, CEPIME. L'empresari guardonat és Jesús Calapuig. Molt bon dia, Jesús. Hola, molt bon dia. Abans que res, enhorabona per este premi. Bueno, moltíssimes gràcies. A què es dedica la Granja El Parral? Pues nosaltres ens dediquem principalment a ramaderia i el que fem és que la llet que obtinguem de les nostres ovelles la transformem en formatge i després d'aquests formatges tenim diversos llocs de venda als mercats municipals, de manera que el que fem és completar tot un cicle productiu sense intermediaris i bueno, aquesta és la nostra millor manera per a defendre-nos, per a defendre el nostre producte cara a la gent, un producte artesà i bueno, així la treballem. Clar, és a dir, Jesús, vosaltres comercialiseu directament el producte que feu? Així és, pràcticament quasi tota la totalitat de la nostra producció la venem a les tendes del nostre poble, de Barxeta, i després als llocs de venda que tenim als mercats municipals. Tenim venda a Cima de la Valldigna, a Alfafar, al barri del Parc Algossa, Sí. a Alginet, a Alcúdia i a Villanova de Castelló, a la Ribera. El jurat també s'ha valorat el model d'esta empresa vostra, com estàs comentant-nos, que comercialiseu directament, que es feu càrrec de tota l'evolució del producte des de la producció fins a la seva posada en venda, però també ha tingut en compte altres factors, no? de reciclatge, d'energia renovable que teniu en les vostres instal·lacions. Sí, correcte. És la suma de tots aquests factors el que ha fet pues, que ens emportarem aquest reconeixement. Com bé dius, disposem d'instal·lacions d'energia elèctrica renovable, tant per al subministre de les nostres pròpies instal·lacions com per a vendre directament a la companyia elèctrica. I després també el que fem és reciclar el suero làctic, que és el subproducte que deixa els formatges quan s'elaboren. I com es recicla, això? Què es fa? Bueno, el que fem és que el destinem per a alimentació animal del nostre ramat. Tenim un conducte a través del qual com la formatgeria pues, està ubicada a 200 metres de la granja i el que fem és que a través d'un conducte el passem directament a la granja i se destina a l'alimentació de les ovelles. Jesús, eres la segona generació? No, seríem la quarta, junt amb el meu germà. Sí, junt amb el meu germà siguem ja la quarta, o sigui, eren ja els nostres bisabuelos, ja és que també el meu bisabuelo pues, tenia ovelles, era pastor, i era la meva bisabuela la que agarrava la llet que munyien i elaborava el formatge. Així sempre s'ha elaborat el formatge blanquet, fonamentalment, el blanquet de servilleta, que és l'autòcton d'ací. I bueno, després això va passar als meus abuelos, dels meus abuelos als meus pares, i foren sobretot els meus pares els que ja donaren un pas més avant de cara a professionalitzar més el negoci i a muntar les coses, a sentar les bases del negoci pues, tal i conforme es fa. Hi haurà la cinquena generació també de... Bueno, pues ojalà, això és el que tocaria, seria molt bon senyal. Jesús, només ens queda donar-te de nou l'enhorabona, una granja valenciana ha obtingut este premi que distingeix una activitat empresarial de tota Espanya i heu sigut vosaltres, precisament, la Granja El Parral de Barxeta, els que heu aconseguit fer-se amb este guardó este any. Enhorabona, felicitats! Moltíssimes gràcies i enhorabona també a vosaltres per al programa i per donar veu a la gent del Camp Valencià. Clar que sí, adeu. El vi que m'agrada, el nostre. Viu experiències inoblidables amb els nostres vins de denominació d'origen València, Utiel Requena, Alacant i IGP de la Terra de Castelló, perquè quan destapes una botella disfrutes de l'olor i del sabor del vi i t'envolta la brisa del Mediterrani. Sents la nostra essència. Som qualitat, generalitat. Agronotícies.